Ha sigut brutal, començant pel Guarnit, que ja estem molt satisfets, i després l'afluència de gent, com ho ha agafat la gent de Rubí i de fora de Rubí, el tema que ha agradat molt i que ha sigut un èxit totes les activitats. Per tant, molt satisfet jo i tota la gent del carrer i els col·laboradors. Sempre hi ha temes que enganxen més la gent. Llavors, aquest any uns quants veïns havien vist la pel·lícula Coco i el dia de la reunió va sortir. I el Pep, el Xavi, els artistes, que són una mica els que pensen com es pot portar a terme el Guarnit del carrer, vam trobar que era un tema idoni per les festes del carrer. Tenia molt color, donava molt de sí, i era un tema que, segons com el mires, podia ser complicat per el tema de la mort. Nosaltres, socialment, la tenim com una cosa que és dura, no? Però que si la vius d'una altra manera t'ajuda a pair-la, no? Llavors, una barreja de coses va fer que decidíssim que sí, i crec que ha estat un encert. És bo que la gent sàpiga que mantenir una festa costa. Costa perquè tens que portar-te molt bé amb la gent, té que haver-hi molt ambient i en els temps que corren costa. Llavors, hosti, quan dius 175 és impactant, es té que celebrar. Farem lo possible per celebrar-ho lo millor possible i com més grossa la fem, millor. Però és molt d'hora, tot just acabem d'acabar les festes d'aquest any, encara queda unes horetes, i jo crec que la liarem grossa, per tant, o sigui, que el poble de Rubí estigui atent, perquè l'any que ve pot ser apoteòsic.